En el meu poble veia el fum de moltes xemeneies damunt d'uns teulats que bocaven flassades de llit. En el meu poble veia el fum de moltes xemeneies damunt d'uns teulats que bocaven flassades de llit. Mai no has ofert als fills la tardor del teu pit. T'has renovellat horitzons. Horitzons. En el meu poble veia el fum de moltes xemeneies damunt d'uns teulats que bocaven flassades de llit. Consigno que he trepitjat molt de món, però que he restat sempre... En el meu poble veia el fum de moltes xemeneies damunt d'uns teulats que bocaven flassades de llit. Consigno que he trepitjat molt de món, però que he restat sempre xicot de poble. Però que he restat sempre xicot de poble. Damunt del poble humil vola la neu, pausada. La novícia el contempla, rere el balcó encisada. La vida. Per qui serà el blanc hàbit? La vida no és res més que núvols i fum. Madeixa embrullada amb altres madeixes. Teixim, desteixim. La ciutat és a prop, gent del vaixell. Els campanars de la ciutat s'esberlen del soroll de les campanes. Envien salutacions a Déu, al jorn i altres en l'àntic. L'home d'ara no pot ser espectador fred del nostre temps. Ha d'intervenir, ha de preocupar-se, és actor. I per tant, en tota obra d'art i per damunt de tota obra de teatre, autènticament actual, ha de trobar-se cara a cara amb ell mateix. Què saben ells? A ser home és gaudir, pensar, estimar, lluitar, caure, esbatussar-se, anar a les palpentes, entredevorar-se, disputar-se el menjar. Què sé jo? I encara centenars de coses més. Coses tenim entusiasme nacional, però no sabem raonar la nostra passió. El que vol dir que si ve l'hora de fer cultura, farem cultura, i que si ve l'hora de fer política, farem política. Tot un xic massa com a partit català, però un xic poc com a fills de Catalunya. Els desavantatges del procediment salten a la vista. Els mateixos hem d'emplenar-ho tot. Els mateixos ens hem de barallar per tot. Rere nostre no sembla quedar-hi res. Van per la nit caçadors de llegendes de festa i posant pels racons amplària de confins. D'aquesta nit, amb barreja de sexes. D'aquesta nit, crinada de reflexes. Ara sóc a Maracaibo i em moro de fàstic. Calor, yanquis i holandesos atrafegats en els negocis. Petroli, negres, mestissos, mulats, indis de la cordillera. Grues petroleires, dones... cistelles plenes d'empanadors. Aturdido por dos nostalgias enfrentadas como dos espejos. Dejé los jardines y encaminé mis pasos hacia uno de los cuatro puentes que la ciudad de los Condes de Tolosa ha tenido sobre su río. Atravesando un paisaje otoñal, el Garona hacía sonar la plata de sus aguas. Los cielos azules se habían hundido dentro de grises crepusculares, pero el río cantaba el ruido de los abetos. Percal que florecen el color mejor, por torsión de carne joven, alarido que pretende ser flecha. Catarata de risa que ignora que existe la sonrisa. Albayal de rosa de papel, locura sin esqueleto. Trapecio espetagada de coets, serpentines de rialles i xiscles de paperets. Un dia les acaballes, patum. Ve la nit, fum dintre fum. Ressona sota dels cels el tabal i el dia passa. Van obrint pas els estels, els espatecs de la plaça. La pólvora ja té perfum. Patum. Patum d'avui i d'ahir, que rodes dintre la plaça, entre els sospirs de rubí i els coets de la mulassa. Patum i les acaballes d'un dia ja avui. Escrivia una prosa incansable. Morada, un poco delirante y en hojas de sueltas de cuaderno escolar. Tenía una hermosa cabellera plateada que se le adelantaba en la frente como el penacho de una catatúa. Y sus ojos azules, vivos y estrechos,
revelaban la mansedumbre del hombre que ha leído todos los libros. Estuvo media vida en la calurosa trastienda, garrapateando su escritura prensionista en tinta violeta y en hojas que arrancaba de cuadernos escolares, sin que nadie supiera a ciencia cierta qué era lo que escribía. Así era razonable pensar que no había hecho nada mal durante su permanencia en Matanzas. Trataba a los clásicos con una todo eso que usted encontrará en viajes serán migajas de nuestra muerte dispersas por el mundo. ¿Por qué? En cierta manera, usted, don Ramón, se lleva la mejor de nuestras 24 horas cotidianas. Usted ha sido siempre muy poco más que eso, la mejor hora de nuestro día. Un caminet perdut i un cementiri. Cementiri de poble, herbat i breu. Enmig del clos ruïnós del cementiri, una alta creu. Una alta creu, alçada en el silenci, damunt l'herbei i dintre el vent. Única creu que rega en el silenci, ombra clement. Ombra clement dels seus dos braços. Una creu sola en el fossar. L'ombra benigna dels dos braços pot tot el clos cobricelar. El sol l'estén d'un lloc a l'altre. És tan petit el clos, tan breu, que en córrer el sol d'un lloc a l'altre, du a cada mort. Sota la boina blava, estarrufada com una lloca, les carns molsudes, sovint enceses per la teia de l'entusiasme líric. Camina, perdut entre boires i entortolligant-se amb les serpentines dels seus drames vehements, escrits i per escriure. Les mans grassones a les butxaques i la flor de la bona criança al trau de l'americana. Tots els qui el tracten, l'estimen.